Solventem problemes. Mireu, nois, quan hem fet el tutorial aquest de les targetes del joc d'atrapar, resulta que hi ha nens que ens passa que fa molts punts de cop, no? Llavors, pot passar per diversos motius, perquè diu aquí toca el sopop fins que acabi, no? Però una manera de solventar el fer punts és que aquests punts els té assignats al nostre personatge principal, no? En aquest cas jo tinc el Ghost que caça en el Gobo, que el Gobo el farem una miqueta més petitó. Val? Si el caça ara, veureu que fa molts punts. Cada cop que toca que el Gobo està tocant el Ghost, fa moltíssims punts de cop. Mireu. Anem a caçar-lo. Ho heu vist? Amb una vegada que el toco, se m'activen molts punts. Com podem solucionar això? El que podem fer és canviar tots aquests punts que hem assignat aquí, que és el targetó d'assignar punts, que ja veureu que el tenim exactament igual, canviant evidentment els personatges en comptes de ficar-hi aquí. Val? Tenim quan es clica la bandera verda... Bueno, jo l'he posat que canviï de vestit, perquè em fa més gràcia que vagi canviant de vestit. Així el personatge principal es va tinguent diverses... O sigui, és més appealing, és més atractiu, no?, de jugar. Ai, mira, ara a quin vestit li toca. Però tot l'altre és igual. Toca el so, els punts, tocant a Gobo, i bueno, clica la bandera verda, valor 0, i augmenta els punts cada cop que toquis a Gobo. Doncs una de les solucions que hem trobat és que si aquest codi, en comptes de tindre el personatge que atrapa, per augmentar el punt, és cada cop que el personatge atrapat toca el personatge que atrapa. Mira, posarem en el Gobo. Ara si me'n vaig al Gobo, tenim aquest codi. I hem de fer dues coses. Hem de canviar qui toca. Clar, el Gobo si es toca ell mateix, no. Tocant aquí, doncs a l'altre personatge, el Ghost. Tinc el Ghost. Si toques el Ghost, augmenta els punts, però a més li tornarem a posar el codi de moviment, de que se'n vagi. Llisca en posició aleatòria. Llisca en un segon en posició aleatòria i li posarem aquí al mig. Així ens solventaré el problema dels punts. Ja estic? No. Torno a anar al Ghost i aquests punts, tot aquest codi d'aquí de punts, l'elimino. Ja està. Llavors em quedarà el Ghost, el personatge principal, amb les tecles de moviment i que quan fa 10 punts canvia d'habitació, perquè això és igual quin personatge ho tingui. Podria fins i tot tindre l'escenari. Llavors, el Gobo té que quan es clica la bandera verda per sempre se'n va a posició aleatòria i si toca el Ghost farà punts. Anem a provar. Posarem en gran, que es vegi bé, i provem. Bandera verda. Ja estic fent punts. Entrem al volum, se senti. Veieu ara? Cada cop que toca el Gobo només fa un punt. 10 punts, nivell superat. 11 punts, i aquí podríem continuar. De moment, el joc només l'hem fet fins per fer un nivell superat i continuar jugant. Però veieu que ho hem solventat? El tema de que no faci tants punts de cop. El que no estava clar és el que el toca el so pop. No l'he sentit, vosaltres tampoc l'heu sentit, oi? O no se sent? A veure el so pop. Aquí.
El so pop ara no me'l toca. Canviarem el so, a veure. Ah, val. A veure, el tornaré a seleccionar. Deixo amb aquest, a veure. Ara en principi sona. Codi. Bandera verda. Ara sí. Bueno, ara de moment funciona. Si veieu que una de les coses no us va, dels codis no us funciona, intenteu tornar-lo a posar. El traieu i el torneu a posar o així, perquè de vegades es col·lapsa. D'acord? I bueno, això és més que res per solventar el tema dels punts. Resum, què hem fet? Els punts els tenia el personatge principal, els he arrossegat al personatge que es mou per l'espai, i en el personatge que es mou per l'espai he canviat que en comptes de tocant a ell mateix és quan toca el personatge principal, i li hem posat un altre cop llisca en un segon fins a posició aleatòria, que és el seu moviment. I solventem el tema de que hi hagi tants punts fets tota l'estona. Ho hem comprovat i ens funciona bé. I així ens solventem el problema. Aquí, en comptes de fer-ho a seleccionar el robot, hauríem de seleccionar l'estrella per ficar-li la puntuació. D'acord? I així solventem el problema de fer tants punts. I ja està. Fins aquí el tutorial de solventem el problema amb la puntuació. Cosa que el següent vestit se n'aniria al Gobo. El Gobo no sé si té més vestits, anem a mirar-ho. Estic agafant el personatge del Gobo. El Gobo sí, no, és igual, no? Jo el veig... Ah, li canvia la boca. Bueno, el Gobo en principi va canviant cada cop que toca el Ghost. Anem a veure-ho, si és veritat o no és veritat. Ho farem en grat perquè es vegi més bé el Gobo. Bandera verda. Sí, no? Li ha canviat la boca. Sí, li va canviant la boca. Val. Ara el vestit que li canvia és el Gobo, però el meu Ghost, que jo volia que li canviés el vestit, no li canvia. Vaig a veure si podem programar que cada cop que el Ghost toqui el Gobo, canvi de vestit. Esdeveniment. Quan es cliqui la bandera verda. Per sempre. Per sempre. Si tocant Gobo, sensors, si tocant Gobo, vull que canviïs de vestit. Aspecte. Canvia el següent vestit. A veure què passa. Ho heu vist, per això que el canvia tantes vegades perquè és tota l'estona que el Gobo el va estar tocant. Llavors, no m'agrada com queda, perquè jo el que volia era que canviés de vestit, simplement. Ah, bueno, sí, ja està. Esdevenir control, espera 0,5 segons, a veure si m'espero 0,5. Ho provem? Ara sí! Clar, si s'espera... Ara sí. Molt bé. Fantàstic. Molt bé, doncs això. El tema dels vestits, que m'havia quedat com mig penjat perquè he arrossegat el codi on hi havia els vestits del Ghost al Gobo. El Gobo ara també canvia de vestit cada vegada que toca el Ghost. I el Ghost també. Però mentre s'està tocant el Gobo al Ghost, li hem ficat una espera perquè puguem veure el vestit més que res. I llavors trigui més amb els punts. Que ara estava pensant, potser,
si li fiquem també el 0,5, en fer els punts també funcionaria. Però bueno, poseu els punts a l'objecte que es mou. Fins aquí, ara sí, el tutorial de solventem els problemes de les targetes al joc d'atrapar i els extras de les targetes al joc d'atrapar. Moltes gràcies, adiós, adéu.